was Antoni Tàpies? A painter and sculptor. A sculptor, very good. Aquests alumnes de primària es converteixen en detectius per un dia per descobrir les claus ocultes a l'obra d'Antoni Tàpies. I és que són molts els misteris que es poden amagar rere els números, els símbols matemàtics, la roba usada, les parts del cos i d'altres codis secrets del pintor i escultor barceloní. Look at the numbers. Yeah? They're backwards. This is one secret code that Tàpies uses in his art. Okay? Hem tingut que fer cada xifra un missatge que ficava al paper. This is an example of mirror writing. Can you read this? Write a mirror. L'activitat que realitza la Fundació Tàpies té un doble objectiu educatiu, practicar l'anglès i conèixer els trets més característics de l'artista. Els nens interpreten el llenguatge de Tàpies com una mena de descobriment, no? d'interpretació d'aquest misteri del que significa l'art. El peu em fa pensar en caminar, en córrer, en fer coses. No? El nas doncs, em fa pensar en els olors, totes aquestes sensacions que també poden ser molt rellevants a l'hora d'interpretar una obra d'art. Tot i que el joc es desenvolupa totalment en anglès, el nivell és prou assequible per alumnes a partir de segon de primària. No és un nivell... Hi ha paraules que no entenen, però el context... Sí, crec que sí. Però ja et dic, quan arribem i parlem amb ells, ho sabrem exactament. L'activitat permet als escolars gaudir d'un recorregut sensorial per les obres de Tàpies des de la imaginació, un llenguatge que tothom coneix.